Standing in a crowded room and I can't see your face. Put your arms around me, tell me everything's okay. In my mind I'm running around a cold and empty space. Just put your arms around me, tell me everything's okay. Break my bones, but you won't see me fall. Oh, the rising tide will rise against them all. Oh, darling, hold my hand. Oh, won't you hold my hand? ENFE, la presentació pública del llibre del 50 aniversari, que per a nosaltres és molt important. Este any és un poc important per a nosaltres perquè complim 50 anys i volíem fer un acte que estiguera en consonància amb el llibre que hem fet. És un llibre prou important, el que recollim dades sobre els 50 anys, inclús sobre anys anteriors, i volíem fer-lo partícip a tota la comunitat fallera i al món en general. En el llibre trobareu sobretot història de la comissió, la història d'aquests 50 anys, que hem tingut l'oportunitat de connectar en les 50 falleres majors infantils d'aquests anys que hem passat i que han col·laborat amb nosaltres, aportant-nos fotografies, aportant-nos informació, aportant-nos redacció d'escrits i hem fet un muntatge entre tots que jo crec que val la pena que se veja. En la falla tenim un equip de redacció que està composat per quatre persones. Isabel Marina Sánchez Tormo és una d'elles, Pilar García Morell l'altra, Amparo Vidal l'altra i jo. Entre nosaltres també hi ha una quinta persona que és molt important perquè encara que no forma part de l'equip editorial en si, sempre està entre nosaltres, tenim una maneta, que és Alberto Ordiñana. Esperem que els agrade, esperem que els veja, que ens conega com a falla, que conega qui ha sigut el nostre passat i que conega com som i el que volem fer per al futur. Realment el llibret sabeu que forma part d'un dels actes i dels premis que fan falta per a la comissió i entonces nosaltres no podíem obviar això. A més, enguany és el 50 aniversari i havíem de donar-li la importància que un llibre d'aquestes característiques requereix. Entonces vam decidir agarrar com a exemple el del 25 aniversari per a fer el del 50. No obstant, no han copiat, sinó que el que havíem fet ha sigut agarrar la història que havíem vist en el del 25, dels 24 posteriors també agarrar informació per a fer nosaltres una redacció de textos de cada any. La veritat que és com el quaderno de bitàcora, perquè se compta anècdotes de l'any passat, el que se farà per a futur, fotos que són molt importants, la veritat que és com el diari, un diari personal de la comissió.